Alguna pregunta més? Ai, mare de Déu, mare de Déu! Morales, seràs gilipollas! Vamos, que la he liado parda, ¿sabes? Això, venganza a los clavarios, intención de guerra, ja t'avise. Això és un daño colateral. Informeu. Ja havia informat. És una pesada. Anem totes a Rafael. És el primer dia, veurem. Tela, Tela. Este home va disfressar de fort, I ahí estàvem en el meu garatge, juntant un carro en l'altre, furtats de per ahí, bueno. Rebut policia local, anem cap allà. África! Allargamos la cerveza. Qué arte tiene. Вона собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. А я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад. Estem així amb José Andújar, un dels clavaris de Benifaió. José, què ens diu en aquesta meravellosa nit de Benifaió? Collons, què me parle? Qué pareja más especial. Representant de les nostres clavarieses de la Mare de d'agost. Emi, què ens podries dir d'aquesta festa, de la piscina i de les festes en general? D'esta festa, esta festa... No repita! Pues que m'ha begut un chupito de casalla, calenta... La gente tiene mucho vicio. Perquè els festeros gorrinos tenen la casalla calenta. I les festeres gorrines no porten casalla. Va, mamà! Però aneu a dir la frase avui o la setmana que ve? Les neurones estan frites. És que Emi és molt bonica, entonces a ella li va agradar molt, a nosaltres també, se ho passarem molt bé, la meitat no la recorde, tot genial. Es una mujer digna de admirar. Antoine, mostra com vas a ballar. I la boba, on està la boba? No hay nadie al volante. Este es el resumen de les festes. Son los pasos prohibidos. Nos anem a arrepentir sempre, però bueno, da igual. Ridículo es el único lugar del que nunca se vuelve. Això sí, la caminata a Matagoria, que va ser de les primeres, les vaig passar putes, la veritat. Vale. Vaig tindre otitis totes les festes. Durant les 2 setmanes de festes he tingut una orella taponada. No oigo nada. Bueno, però que la professor del foc me va vindre molt bé perquè sols me molestaven els coets per una orella. Es que yo estaba durmiendo en paellas. Vale. Siguiente. Y nosotros queremos seguir sus pasos. Informa. Secuestro formal. ¡El pato! No estamos más que entre ladrones y traidores. Baixeu un clau. Mira, com fa tanta calor, el gesto de les festes és aventar-se. Ja està, res més. Va calent des de fa dies. Això! ¡Al pared! ¡Desgraciat! Vol un caramelo de quima. I de poma. Esto va a parecer la guerra. Hi ha molta maldat en este món. ¡Pam! Segon dia de pato, yo ya me voy a morir. Chorreandito de agua. Demà anem a carregar forces para la venganza contra els clavaris. Demà si tenim festa, salir! ¡Déjame hablar! Ay, pobrecito. Esto es un despiporre. Había caído en una trampa de la que no podría escapar. Algún resquemor tiene que tener, es evidente. A mí me da pena el chico. Pero con respeto, Total, me caguen la...
¿Pero qué locura es esta? ¡Uy, mi madre! Pues no n'hi ha pa tant, pues sí que n'hi ha pa tant. Això. Esas cabezas no están bien. Pues vaig voler ser clavariesa perquè durant... Vale, espera, no. Això no, borra-ho, Venga, déjalo y vamos a empezar otra. Pues me'n recordo que estava en exàmens i me vaig cagar en tot quan te digueren ixe dia. Segon dia de pato i som així 4 gats. ¿Ahora qué? ¡Eso es roja, no! Multa pa tots. Multa, 2.000 euros. Gracioso el tío, Que tot el poble mos vea i era una locura, nosaltres anàvem borratxíssimes totes. Que no us en recordem, jo crec que li donàvem alcohol hasta el veí. Toma que estàs ja, Un moment, ara estic una mica cagat. Igual entre el principi d'any pujarem una història. Sí. No, una història no. Un vídeo que dia, anem a caminar el poble tal, però no pensàvem que literalment, la veritat. Ole mis huevos. Però bueno. Literalment no ho pensàvem, però bueno. És lamentable i és lamentable. Anem a presentar a la clavariesa en la veu més angelical de totes les clavarieses de la Mare de Déu d'Agost. Jo sols les vull dir que avui dijous i se'm puc portar la garrafa d'arròs als clavaris. Toma! Vaig de gala. Pues la veritat que es pensava de memòria, però en aquest moment, entre la risa i tot... Excuses. Vale. Mala llet, Aquí li va. No, ja s'ha enganxat. Ai, no. ¿Qué es ese animal? Perquè en seguida va que... ¿Qué haces? Ole tú. Ahora enseñamos. Houston, tenemos un problema. ¡Ey, se clavones! Madre mía, cómo está la vida. El que tenga miedo a morir, que no nazca. Pues este es el nivel. En la festa dels clavaris i les clavarieses de Benifaió, a la piscina municipal. de la Mare de Déu 2022! ¿Está loca quién es? Mira el de darrere. Mira darrere. Que ma mare que t'ha parit. Tot el tinglao l'ha pillat. I s'ha perdut. Ai. Està bé, Vitis. Alguna avería de tipo mental o afectivo está ocurriendo ahí. ¿Quién ha quedado? Vais a la cámara. Crec que ja n'hi ha otro porto. Vale. Es digno de un Oscar de Hollywood. Anem a ballar molt i esperem que no me posen molt de tecno perquè si no ja me vaig a casa a xitar-me. Tranquila, mujer, tranquila. Que tot està bé, Que així no tenen per què manar els clavaris, que ja manen prou, que són molt pesats. Vale, com podeu observar, els clavaris som uns ingenieros en potència. No sé jo! I hem fabricat un portapallas casero, en lo que han pillat per ahí. Això no serveix per res! Noel, tu creus que això va funcionar? Això va funcionar, perquè això és casero, i els clavaris sempre eixim avant de les coses, no? Pues l'acte de presentació tenia moltes ganes que arribara aquest dia. I vaig 3 dies antes me vaig fer un esguince. Mal empezamos. De l'1 al 10, com puntos els clavaris d'enguany? Però dic la veritat. ¿Tú crees que vaig a dir jo en càmera això? Sí, claro que sí. Home, sí. Vale, a veure. Sí, no. És el primer any, tenen l'edat que tenen, són joves, volen divertir-se, això ho tenim superclar. Vale o no vale? I nosaltres els ajudarem en el que faci falta i els hem ajudat en el que fa falta. Però de l'1 al 10, bueno, un 7,5, un 8, va, pues fica provaet, Aprovaet. Notable, un 7,5 i 8 és notable. Hombre, depende de cómo se mire, ¿no?
En el pato mos entrarà aigua per tots els forats que te pugues imaginar. A ver cómo se come eso. Jo m'ho passi molt bé aquest dia, la veritat que estàvem totes prou cansades i... merda, l'anell. Home, prou ja de conya, ja. La presentació, mira, jo anava nerviós. Me veia, mai m'havia vestit de traje. Uy, caramba, no me diga. Me mirava i deia, això a mi no me queda bé, això dame major. Sí, sí, es verdad. Sí, passava per la plaça i tots, que guapo vas, que guapo vas. M'anava pujant autoestima. Así vas a pasar el casting de Gran Hermano, seguro. I quan vaig girar la curva de la plaça i vaig veure tota la plaça plena, me vaig impactar. Tirar-me a l'aigua, en un constipat que duia ja de la festa en els acompanyants, el renegó de ma mare el dia de després... Recordem, sobretot a la joventut, que és molt nociu, és tòxic fumar porros. Después te hay que dar constancia que estás hidratado. Això és revitalitzador. Claro. Madre mía, madre mía, madre mía. El minut de glòria. Hasta la fecha, quines activitats heu fet? Pues hem fet el pato, cucanyes, hem fet discomòbils, passacarrers... Vamos, lo que es una festa. Esta nit tenim la professó del foc, cordar... Bueno, a disfrutar. Que és el primer any que es ve d'interès cultural. És molt sabiondo aquest home. I... n'hi ha que veure-ho. Ese es mi futuro yerno. La boba també. Ojo, ojo, ojo. Això anava a preguntar-vos jo. A veure, he vist coses i tal, i com se vos ocorreix això? A veure... Nosaltres ens explicarem mal el que era la boba. A nosaltres van dir que la boba era tirar el primer que pegarem, tirar-lo a les cases. Que los naus los té així. Nosaltres vam veure de tot, menys boba. Com? I pues tirarem de tot. I la cosa seria un poquet, però se lia ja antes de la boba. Ens donaran l'ok per seguir, nosaltres seguirem, però durarem 7 minuts comptats. Jo crec que la boba més curta de la història. Sí, sí, es verdad, es verdad. La policia tampoc, com us diré, pues això no podeu tindre-ho ni tirar-ho. ¡Dos cojones! Policia, després de l'incident que n'hi hagué quan se crema un camp... ¡Surrealismo! Us diré, voleu continuar? I nosaltres, pues claro que sí. Que sí, claro que sí. I pues continuarem i enseguida vegueren com estava l'assumpte i digueren aneu-se'n a la sèquia a dutxar-se allà perquè ja l'hauria prou. Se va a ver un follón que no sabe ni dónde se ha metido. A més, vull dir disculpes a tots els veïns de Benifaió que han sigut afectats per aquesta boba tan catastròfica, ja que disculpeu i ja m'ha pres la lecció. El que reclamaria piqui pala a tots. A nosaltres ens van dir que això no era boba, que això no tindrien que haver-ho tirat. El que passa que nosaltres, antes la policia va veure tot el que teníem i va dir podeu continuar, no? I nosaltres, pues Carlos que sí, pues Charlie que yes. ¿Pero qué dice? I enseguida bueno, passa lo de l'incendi, perquè l'incendi va ser accidentalment, així com lo de la boba va ser aposta, lo de l'incendi accidentalment. No sé esta gente qué hierbas usa para el desayuno. I va dir, voleu continuar? I nosaltres, pues Charlie que yes, per 2 voltes. Brillante, humorista, Club de la Comedia. Seguimos. Res, a veure, demanem disculpes, però tots els anys passa el mateix i... Nos está engañando, que no nos engañe, que nos diga la verdad. La gent ho fa tot, un lío, una boda molt gran i al final tampoc és patant, que al dia següent estaven netejant les cases i se queda tot supernet. Todo mentira, puto engañosos hasta ahora. Però convideu al poble que disfrute de lo que queda de festes. Sí, ara avui la processó del foc, com ja hem dit, l'acordar més tard. Profesional. Muy profesional. El minut de glòria. ¡Qué gracia, eh! Bona vesprada, Benifaió. Aquest me va tirar un rècord. La boba més ràpida tota Benifaió en la història mai feta. Què esteu fent? Ja m'ha acabat. Ja m'ha començat i ja m'ha acabat. 5 minuts ha durat. En no res, acabau. En no res, acabau. Tu a ti se t'ha ido un poco... Bueno, a tot el món que ho estiga mirant, senc molt que hàgiu tingut que veure això. Presidenta, presidenta. Vale, la nostra pregunta és per què n'hi ha 4 ciris alrededor de la paella? Quin tipus de ritual és això? ¿Eso qué es? Bueno, pues este señor m'ha dit, compra 3 ciris para que tengam sort. I em dic, pues vale. I diu, és Padre, Hijo y Espíritu Santo. I pues ahí estem. Amén. A veure, decidirem... Espera't, és que a mi me costa molt, A lo despacito, concentrándote. Pues la experiencia de ese clavari no debería de ser un año.
Deuria ser entre 2 i 3 anys, però en diferents anys. Una idea brillantíssima. Der Feind operiert jetzt am nördlichen Stadtrand zwischen Frohnau und Pankow. Und im Osten ist der Feind bis zur Linie Lichtenberg, Marsdorf, Karlshorst gelangt. Mit dem Angriff Steiners wird das alles in Ordnung kommen. Mein Führer, Steiner konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Der Angriff Steiner ist nicht erfolgt. Es bleiben im Raum Keitel, Jodl, Krebs und Burgdorf. Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl! Das Militär hat mich belogen! Jeder hat mich belogen, sogar die SS! Die gesamte Generalität ist nichts weiter als ein Haufen niederträchtiger, treuloser Feiglinge! Mein Führer, ich kann nicht zulassen, dass die Soldaten, die für Sie verbringen... Nicht als Feiglinge! Verreiter, Versager! Sie nennen sich Generale, weil Sie Jahre auf Militärakademien zugebracht haben, nur um zu lernen, wie man Messer und Gabel hält. Es wurde ein ungeheurer Verrat geübt am deutschen Volke. Sie werden es saufen in Ihrem eigenen Blut. Bitte gerne. Jetzt beruhig dich doch. Espectacular, y era el momento en que te coneixia tot el poble, te veia, entonces tenies que anar super guapa, tot super bé, elegant i somriure, però plegaves ahí i jo me vaig cagar. Perquè ja no sabia a qui saludar, si a Marta, a Mary, posar-me la foto, agarrar el palmito i tirar-li-lo a algú. Surrealismo! Davant d'aquestes grans situacions que hem viscut en la piscina municipal de la localització de Benifaió, què passa en el que va ser la bretxa que tens en el cap? Res, que no me poden deixar a soles un momentet. Te tirares de pingüino, no? Completament, com si no n'hi haguera un final. El final per tu és algo? Res, la veritat, no tornaré a la piscina en la vida. Bueno, vale. En la pròxima, a la playa. En la socorrista sí, La socorrista sí. Tornarem. Esta camiseta es para atención, ¿vale? ¡Vamos! Si les clavarieses prenem mesures, la venganza será terrible. Avisamos. Que te meto con el mechero, Sole, ¿eh? En mi familia hay un dicho. Puedes hacer lo que quieras siempre y cuando tengas la cabeza bien puesta. Prueba la gama HS. Eficacia anticaspa probada y ahora con fragancias renovadas. Cabello hermoso y saludable, ahora con una fragancia irresistible. I no té res que veure sentir-ho que estar, que vivir-ho. Quin nivell! Terme d'Albufera, Sollana... ¿Cómo? Terme d'Albufera, Sollana... Demostra que té les neurones ara molt ben col·locades. I després, professor de la festa del poble, què me dius? Pues bé, era ja el colofón final. Què diu que què? Pues bé, era ja el colofón final. Pato, pa tota la vida s'ha quedat això. Damunt tot el món te tirava aigua perquè eres com el main character de les festes. ¿Pero qué dice? Que eres com el main character de les festes. Pero aquí qué idioma habláis, yo es que no... Mira el de darrere, el de darrere, el de darrere. Mira darrere, darrere. Normal, què fa? Calla. Serà idiota. Mira darrere, darrere. Què? Me caga ma mare que t'ha parit. Vitis. Normal, què fa? Dóna-li, dóna-li. Dóna-li ja. Dóna-li. Mira la panxa fa mal, tío. Entonces, la repetiría. Yo ojalá poder tornar a ser Calavari, ho he comentat en casa, però la mare no deixa. El Pato també tenia moltes ganes de que vinguera aquest dia i vaig anar un dia ja. Perquè a Sant Demà tenia moltes ojetes. Pero bueno, ¿tú eres tonto? Les hueles como de qué guapes es que esteu, qué guapes que esteu. Normal. I la planta que tenim... La mare que l'ha parit.
La mare que t'ha parit. Què podríeu dir de quin moment te quedes, en quin moment te quedes de les festes de Benifaió 2022? Són tots els moments, són molt bonics. Ai, que bonic. Ai, les verbenes són molt bones, eh? Això és el despelote, padre. Mira el de darrere, el de darrere, el de darrere. Normal, què fa? Calla. Mira darrere, darrere. Què? Me caga la mare que t'ha parit. Tot el tinglao l'ha pillat. Esto es el front. Estem així en la presidenta de les Clavarieses, que ens va resumir, per favor, les festes aixina un poquet per damunt, va. És que sempre me demaneu que diga coses que me tinc que haver preparat. Unes paraules, no me les he preparat. Un resum de les festes, com si no haguérem estat tot. Què vols que digui? Que estic emprenyada com una mona? Estàs emprenyada com una mona? Sí, estic molt emprenyada. Exactament, això és el seu resum de festes. Sempre diu el mateix. Els sopars, mai té res preparat, però és molt bona presidenta. Així tenim a la nostra clavariesa Eli, que no li agrada quasi res de menjar, però bueno, ella en el seu kebab, en l'últim sopar, però ella el kebab mai l'abandona. El micro va en pegamento. Sí, en cola. Mira aquí. Esto es el front. Què opines de la corda? Jo me'n vaig, jo tinc molta por. I si me creme? I li ficam un traje més bonico. És que ara ja m'ha dit lo de Dràcula, entonces me gira en plan... És que ve de Zorino. Puc assegurar, i li us ho dic als d'Almussafes, així me teniu, que les millors festes este any les de Benifaió, comparat a les d'Almussafes. Marta, quina nota ens fiques als clavaris d'enguany? Uf, La pregunta mamporrera. uf, de momento... Va. ¡Corten la emisión! ¿Que cortemos la emisión? ¡Corten! Podeu continuar, no? I nosaltres, pues Carlos que sí, pues Charlie que hi és.